Les sargantanes endèmiques de l'illa de l'Aire tenen aquests dies uns convidats molt especials. Són els ocells que migren del nord d'Europa fins a l'Àfrica, sobretot rupits i torts. La Societat Ornitològica de Menorca, la SOM, inicia un estudi d'anellament inèdit. Durant 5 anys controlarà els ocells que passin per l'illa a la tardor. Durant tot el dia, els membres de la SOM revisen els 180 metres de xarxa on queden atrapades les aus per anellar-les i deixar-les anar altra vegada. I el que fem és revisar l'estat de l'ocell i veure com aquesta energia està gastant realment per fer aquest viatge i el que agafem és moltes dades biomètriques, o sigui, mides de l'ocell i també dades d'estat físic. Juntament amb això, lògicament, li posem una anella, que és un identificador que ja durà per tota la seva vida. Per exemple, avui matí mateix n'he agafat un amb una anella lituana. La calor d'aquests dies, amb puntes de més de 30 graus, fa que al migdia abaixin les xarxes perquè els ocells no quedin socarrimats. Durant 5 setmanes esperen anellar unes 2.000 aus. El que s'aconsegueix és saber exactament quines rutes van seguint els ocells. Ara, la possibilitat de trobar una anella és petitona. Recordem a tota la gent que trobi un ocell allà que és molt important que mos ho faci saber, perquè això contribueix moltíssim a conèixer les migracions. Amb les xarxes abaixades, al migdia, quan ja han acabat l'anellament, també fan un control d'aus rapinyaires, entre les quals hi ha àguiles peixateres, xòrics i falcons. L'estudi finalitzarà el 4 de novembre.